Hello, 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 descubridores y descubridores. Ara estem aquí. Hola, què tal, Adrià? Adrià Merín, Discovery Line. Bueno, avui estem una mica atropellats. Estem molt atropellats. Però estem bé. Estem molt atropellats. Estem vius. Perquè, a més, ara he vist, quan estava a punt de ja, donar... jo estava pensant per això m'enria. T'has canviat de micro i estava jo, què està passant no, aquí? No, el micro no l'he canviat. Sí, normalment te sientes en aquell. Ai. Però, clar, és que tu estàs confonent ara con los pies en l'aire. I què faig? Me canvio el micro? No, ja estàs bé, eh? Imagina que tens un amic imaginari al costat. Ah, vale. Aquí tens. Ja està. A tu. El teu amic imaginari. Què tal, com estem? Bé. Oi, molt atropellats estic, eh? Sí, estem atropellats. Des d'aquí demano disculpes a com pugui sortir avui al programa. No, avui sortiràs bé, avui sortirem bé. Sempre I estem concentrats, bé. Concentrats. estem contents. Una concentració. Bueno, va, te lo compro. Acepto pulpo como animal de compañía. Sí. Bueno, estem concentrats. Sí. A veure, que hem estrenat ja podcast. I hem fotut la pota. En el primer programa. Sí. Que la gent que ens està escoltant ara tenen una primícia. La sí. primera primícia és que el primer programa... Que s'estrena demà. Que s'estrena demà. Hi ha una cagada. Una cagada tan gran que l'han tingut que llevar? Sí. Bueno, llevar. Llevar la de Fesio que ha quedat. Sí. Perquè ha sigut un... S'ha tallat. El vídeo s'ha tallat. Nosaltres hem seguit parlant i 10 minuts se n'han anat a Gavià. Ja està. I eren xulos, eh? I estava molt guai. Eren els 10 minuts, potser... Més interessants del podcast. Més i més real. Sí. Bueno, sí. Hem de tornar a gravar. Bueno, ja farem alguna cosa. La gent que ens està escoltant ara, que són seguidors del podcast de Con los pies en el aire, que descobreixin, a veure si podem descobrir... estic fent com un Pequín Express, eh? T'has donat compte, eh? Sí, estàs fent així com a tensió, no? A veure si poden descobrir quin és el tros que falla. Que està gravat de nou. No falla. No, ells no notaran cap fallo, perquè estirà gravat de nou. No. Serà algo nou, sí. Però, claro, jo realment serà el primer podcast que jo hauré vist en ma vida, trobo, que té un salt en el temps. Jo he vist podcast. Jo no. Jo sí. Jo he vist... en Todopoderosos he vist vídeos. Vale. En algun Nadie Sabe Nada també ha hagut algun fallo. Bueno, para mi és una novetat, eh? Sí. Inclús a La Ruïna, que és un dels podcasts més escoltats de comèdia, n'hi han 3 o 4 programes que de cop i volta la càmera ja deixa de gravar i només està en negre i se senten ells. Molt bé. Sí, bueno, és una mica el que ens ha passat a nosaltres. En el món del podcast és passable. Ara, que ens hagi passat el primer, ja, és una declaració d'intencions, també. Sí, com tot el que fem. És una però que, ei, que el programa està bé, no? Sí, no, està molt guai. La veritat és que este primer episodi és... És de riure. Si l'episodi pilot, el 0, la gent riu molt, en este, jo tinc que dir que ahir, mirant-lo, vaig tindre 3 moments... De descollonar-me. Sí. O sigui, de riure, de dir, com és possible? Que diguéssim aquestes coses. Com és possible? Jo crec que les càmeres ho van captar i van dir, això no ho gravo ja. No, van entrar en vaga. Bueno, és un despiporre. Però en tot cas, bueno, ja estem bé. Hem de dir que... Este dissabte... Per fi. Allí, celebrant... Quants seguidors? Allí eren 40. Però celebrant uns seguidors... Ah, sí, celebrant uns seguidors, sí. Eren 10.000 seguidors, la celebració dels 10.000 seguidors a YouTube. Vam celebrar Pequín Express a PortAventura. Sábado. 40 participantes. Representen a 10.000 seguidores. Pulseres, gomets, pistes... Y en premio, una camiseta de Discovery Line. ¿Serán capaces de conseguirla? Un capítulo presentado por Adrià Merín. Arias, Discovery Line. Bravo. Bravo. Piedra, papel y tijeras. Shambhala. Dragón Khan. Amigos. Averías. Accidentes. Locura. Serpientes venenosas, perdió. Vírgenes. Todo eso en Pekín Express. ¿Qué? ¿Te vas a sentir? ¿Cómo te vas a sentir? ¿Como la Pedroche? ¿Como el Jesús Vázquez? No, ¿como la Paula Vázquez? No, pero va a sortir. Estoy viendo los presentadores que no sí, hago, ¿eh? No, me va a sentir
com jo, normal i corrent. Ja. Estàs emocionat, eh? Sí, va ser molt divertit, va ser molt guai. Tots els descobridors van respondre molt bé. A esta quedada no volia... No m'agrada dir-li quedada perquè per a mi no va ser una quedada, va ser una celebració. I la manera en la que jo ho volia celebrar era pues, regalant jo a la gent, no? Vale. I realment, els que veien el vídeo, no vaig regalar una samarreta, sinó que em vaig regalar dos. I també als 15 primers en arribar, els vaig regalar tots una xapa. Molt bé, ja ho he vist. A part de que tots se'n van anar, que jo no m'ho esperava, se'n van anar amb la pulsera, amb els gomets, sí, com una relíquia. De fet, descobridors que no hi van vindre dient, per favor, guardeu-nos gomets, perquè allò es va convertir en una locura. Ja, ja ho he vist, al final vau acabar tots amb gomets per tota la cara. Per tot arreu. Per tot arreu, vau fer amistat. Sí. I va acabar més pront del que t'esperaves. Va acabar molt ràpid, jo em pensava que en una hora no tindrien temps, sí. I el primer participant en acabar, que en realitat és una volta sencera a PortAventura, ho va fer en 16 minuts. 16 minuts. I el segon en 18, o sea, va ser algo espectacular, tot buscant també les pistes, perquè claro, havien d'anar buscant on estava cada una de les pistes. Uh-huh. Va ser genial, ja m'estan preguntant quan hi ha, per quan ja farem una temporada 2. Jo normalment les quedades les faig amb el sistema de membres, que a YouTube hi ha un sistema de membres que són, diguem, els membres més fidelitzats al canal, són els que apoyen també econòmicament al canal, que de fet, aquestes coses com regalar les samarretes, les xapes, tot això, de fet, sense estos membres no sí podria ser possible, així que també des d'aquí m'agradaria donar totes les gràcies a tots estos membres, també que ho fan possible. Quants tens, 500? De pagament no arribem a 100. Ah, vale. De pagament no arribem a 100. I estem a prop, però no arribem. I la cosa està en això, bueno, solen fer quedades. Llavors, una quedada com aquesta de Pequín Express que s'ha fet als 10.000, jo crec que als 20.000 no la farem, però podríem estudiar-ho si la fem per als 30.000 o per als 25.000. Per què per als 20.000 no? Perquè està molt proper i no... Ara tens quasi 13.000. Claro, i per dates no m'aniria bé. Vale. Saps? Per dates no m'aniria bé. I una cosa tan seguida tampoc la trobo tan interessant, saps? Vale. No, però en lloc de fer un Pequín Express, podeu fer, jo què sé... Un Pocón Express. Un Supervivientes. No. Saps? Faria... Tancar a la gent a l'Imperi del Fuego. Sí, claro. Ah, bueno, també estaria bé. No, però... tanquem, a veure qui surt. Qui no surti, que es crema. En vistes de com ha sigut i de com li està agradant la gent, perquè ara hi ha un munt de gent que, claro, hi ha un munt de gent que no s'atreveix a apuntar-se a la primera i ara ja es volen apuntar tots a la segona. Sí. I ara... Jo crec que continuaria per la mateixa, però la faria més difícil, el doble. Uh-huh. O sigui, si vaig posar 4 punts, sí, jo crec que la següent em posaria 8. Clar, millor també quan ho facis ja no es dirà PortAventura, es dirà Universal PortAventura. És possible. No? És possible. De fet, al final d'aquesta temporada hi ha convocada ja una reunió amb tots els treballadors de PortAventura. Amigo... per canviar-li els trajes. On comunicaran els nous valors de PortAventura? Els nous valors no se saben quins són. Pues el valor de ET, no el sé. Valor de Regreso al Futuro. No ho sé, o potser ara PortAventura passa a ser tot Ferrari Land. No crec. Serien molt estúpids, no?, si ho fessin. Bueno. T'imagines? No, Ferrari Land no, faran una mica de Renault, una mica de Tesla... Toyotas? No, jo crec que serà Universal. Dis-me la veritat, jo et conec ja. Jo te vaig coneixent ja. Tu ja saps que el tant per cent ha pujat. Jo hagués hagut d'anar a fer pipi perquè m'estic fent pipi ara. I ara què? Dels nervis, no? Sí, estic nerviós. El tant per cent què? No me canvis de tema. Eh? El tant per cent què? El tant per cent? De que hi ha de probabilitats de que Universal... No ho sé, tu ho saps? Bueno, pues un 90. Ah, sí? Tant? Però jo suelto. La gent sap que jo no tinc ni idea. Ni ja. Idea. Però tu sí que ho saps. La gent m'està dient que t'ho apreti, eh? Ja ho sé. Pues t'apreto. Bueno. Però tu saps algo? Si saps algo, guinya'm un ull. Vinga, va. Si saps algo. O fes un moviment de que jo pugui entendre de que sí que saps. No. A veure, és que jo ho sé. Perquè si m'has dit... A veure, jo ja te conec. Si m'has dit la notícia de que els treballadors tenen una reunió informativa per canviar els valors... Ho has dit amb aquest ritintint, amb aquest tonillo, de que serà així. No? Això és un sí. PortAventura diu que a final de temporada farà una reunió per anunciar els nous valors. M'arrisco jo? No. Ho dic jo, eh? No, tu no dius res. Els nous valors són nous valors. És que jo no sé res, és per això ho dic. Nous valors, què implica?
Què implica? Nous valors. Doncs pues bueno, segurament un canvi en la visió de l'empresa, un canvi en la direcció, hi ha un canvi, si són nous valors, noves formes de fer, claro. És que... Bueno, canvia, pues hi haurà... canvia els jefes. Hi haurà canvis. Hi haurà canvis. De fet, han canviat ja a molts de... No dels jefes dels directius, però sí, molts de jefes ja han canviat. Estan buscant noves persones per a formar l'equip de PortAventura, estan buscant també nous treballadors. Els hi han donat varites, ja? No ho sé, no sé. Però l'atracció d'Uncharted és una atracció que ja... per dins, no sé si estirà al nivell temàtic de Universal, però ja sí que és cert que és, jo crec que és la primera atracció construïda per PortAventura que realment ja va en la direcció de lo que és un parc Universal. Miren també cap a l'imaginari més popular. Miren ja tot. Més cap al cine, cap a... Exacte, és ja l'experiència, és ja el tenir una novetat com Uncharted. De fet, s'està sentint per tot el món de que PortAventura està portant una muntanya russa d'Uncharted, lo qual és algo molt positiu, i ja no només això, sinó l'interior de com serà, no? Que és una experiència interior amb una secció de, en pre-show a les cues, també tindrem una secció de pre-show o dark ride dins a la mateix edifici, i després sí que tindríem ja muntanya russa, que allí ja no sé el nivell temàtic que tindrem i els efectes especials que tindrem. Això ajudarà també que hi hagi menys coles, no?, a les altres atraccions, perquè ja se diversificarà més. Claro, això ajudarà en això, però també pensem que ara PortAventura està fent també un viratge cap a uns dels requisits també de Universal, sí, que és tractar d'obrir tota la temporada. Vale. Esta temporada no l'obri sencera, però l'obri quasi que tota sencera, i hi ha un gran percentatge de temporada que està tancat el parc, i llavors lo que és el manteniment de les atraccions s'haurà de fer a porta oberta. Llavors a lo millor tenint més oferta d'atraccions lo que farà és que altres atraccions estiguen tancades com a altres parcs, com a Disney, com a Universal, mentre s'estan arreglant. Sí, que hi haurà menys atraccions, i l'escola és una altra vegada. No sé, sí que sé que el que serà la temporada de Carnestoltes, sí, és una temporada especial, la temporada de Carnaval. Un xarter no estarà oberta per Carnestoltes? No. Vale. No, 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 no. Vale. Quan s'inaugurarà? A veure, en principi s'inaugurarà a finals de primavera. Vale. Finals de primavera... Segon semestre. Ja t'ho vaig preguntar l'altra vegada. Sí. Vale. Després de Setmana Santa. Sí, bastant... Una cosa així. Bastant, no, bastant després. Vale. Abans de l'estiu, sí. Abans de l'estiu. Vale. Molt bé, doncs ja està. De moment ja t'he fet preguntes massatge. Sí. O sigui, preguntes de no apretar massa. Sí. Però hi ha una pregunta que la gent no dorm. Los passes. Molt bé. Passes. Passes què? Mira quina pregunta tan senzilla, eh? Los passes què? Los passes no paren de retrasar-se. Estan havent varios retrasos. No sé el motiu, no sé el motiu, perquè això ja són decisions de dalt, i quan són decisions de dalt, jo normalment de tan a dalt no sol tenir tanta informació. A vegades sí, però estan esperant, però no les sol tenir. Hi ha algun motiu pel qual estan esperant? Universal. No sé si és este motiu. En principi no hauria de ser este motiu. La gent està molt insistent amb el tema passes. Realment, no sóc jo qui ho té que dir, és PortAventura, ho he dit un munt de vegades. I suposo que ja, quan ho tinguin que dir, jo ja soltaré el vídeo que tinc gravat. És que este vídeo està gravat des de... Des de finals del mes passat està gravat el vídeo. Que quan se doni el vistiplau ja saps com seran aquests passes. Claro, jo en quan se doni el vistiplau i se faigui ja el preanunci de que trauran els passes, jo ja publicaré la miniatura sense borrositat, perquè ja la vaig ensenyar en una borrositat perquè no es veguessin els passes. Vale. La gent ha vist uns colors, els colors ja s'intuïxen, els colors dels passes. Tu ja saps com seran els passes, sí, i tot. Sí, sí. Són xulos? Sí, a mi m'agrada. A tu que t'agrada el disseny i entens una mica? Són més senzills en quant a disseny i en quant a passes. La gent que està preocupada pels preus, clar, parlar de preus sempre és relatiu, perquè a lo millor per a tu 40 euros dinar en un restaurant és supercar, i per a un altre, si ha menjat molt bé, no és tan car. Llavors, clar, és depèn, la persona depèn en la butxaca i depèn com sigui. Hi haurà tres classes de passes? Sí, i jo crec que la diferència de preus no és tan exagerada com és ara. I és que hi haurà sorpreses, perquè són fluctuacions de preu. Però és
bidireccional. Però fluctuacions de que el més barat o el millor és una mica més car i el que és més car és una miqueta més barat. Hi ha diferències entre ells. Hi ha un altre passe que és totalment diferent. I de condicions també... I les condicions també canvien. També canvien, de fet. Jo crec que ara mateix hi haurà un passe a PortAventura, està dissenyat PortAventura ara, perquè hi ha un passe que a PortAventura li surti bé i que sigui el suficientment atractiu com per a que la majoria se'l faigui. Vale. Si jo ara me faig un passe dels que hi ha ara, vale, i ara el mes que ve canvien els passes, què? En el meu cas, jo me n'empenedixo. O sigui, tu... Jo vull el passe nou. Tu vols el passe nou? Sí. Però... En el meu cas, jo vull el passe nou. Però si ja te l'has fet? Si ja me l'he fet, per ara no hi ha notícies de que te'l pugues canviar. Va, però les condicions, a millor són condicions diferents. Són condicions diferents. A millor és un que podràs fer pipi a... Vaig a un arbre, te deixen fer pipi i vaig a un arbre. Pot ser. Són condicions que podrien ser. Claro, podrien ser. I a mi m'apeteix molt fer pipi i vaig d'un arbre. Llavors, amb el passe d'ara que a tinc, la Polinesia, no ja ho puc fer. Sí. I amb el nou, pues sí que ho podria fer. Però no és el cas, és evidentment. És que no deixa res allí. No. És que la gent després se m'enfadarà a mi ara. No, perquè... a veure, dins de la història he donat més informació avui. Vale. Dins de tot, he donat més informació i la gent pot traure més informació. Vale. Jo he lligat els meus. I jo també t'he de dir una cosa, Jordi, que jo estic tractant també de... hauré de parlar en PortAventura. Estic tractant de ser com... aguantar l'aigua perquè sí. No se'n vagi. Però informació que jo tinc, hi ha més gent que l'està tenint. I no tothom té un respecte per la informació de la mateixa manera. O sigui, hi ha gent que ho està dient? Hi ha gent, no ho està dient, però sí que ja estic començant a veure gent una mica més perillosa en quant a coses que estan dient. O hi ha gent que diu coses presuntamente, però quan tens la informació saps que allò presuntamente no és, saps? Clar. Llavors, no sé a què espera PortAventura. Esta és la incògnita més gran que a mi se genera. Tampoc no és una pregunta que es facin molts seguidors de PortAventura. Vull dir, hi ha més coses que li inquieten més al seguidor de PortAventura que uns passes. Això està clar. La inquietud més gran la tenen els seguidors que, els que són molt de PortAventura. Els que tenen passes i els que se'ls estan caducant i volen renovar-ho, saps? A mi se'm va caducar fa un mes. Pues pots continuar esperant. Continuo esperant, no? Sí, jo ara ja estic inclús... No sé quan sortiran. En teoria, la setmana vinent hauria de ser la setmana clau i no sé si serà així o no serà així. Així que ja veurem. Bueno. Si la setmana que ve, quan tornéssim a estar aquí al programa, ja m'ha estrenat este vídeo i podem estar parlant de... en total tranquil·litat dels passes. Bueno, pues en tot cas, demà dijous a les 6 de la tarda estrena del capítol més accidentat de la història de Con los pies en el aire i només tenim una història. I divertit. I és divertit, però justament que la història... Bueno, d'aquí ja anem a dalt, eh? Aquí ja anem a dalt. No ho sé. Però com que no? Jo ja m'espero qualsevol cosa. Pot passar qualsevol cosa. Adrià Merín, Discovery Line, moltes gràcies. Gràcies a tu, Jordi. Adéu. Adéu.